Bueno, iniciem la recta final de la jornada. Em sembla que parlo en nom de tot l'equip de referents de gènere. Ens fa una especial il·lusió tenir-te aquí, tenir aquí a Afrofèmines, perquè representeu l'alternativa al feminisme hegemònic. Bueno, em plau presentar a la Basha Changuerra, que és nascuda a Barcelona l'any 1984. Com ja heu vist en el tríptic, és una activista afrofeminista i havíem dit coordinadora d'Afrofèmines, però ens ha dit que és la directora actualment. Va estudiar estudis de projecte i direcció d'obres de decoració i interiorisme. Ha estat sempre implicada en associacions culturals, moviments socials autogestionats i actualment és la directora d'Afrofèmines. És presidenta de l'Associació Cultura de la Dona Moianès, militant de la CUP i regidora de l'esmentat partit en l'Ajuntament de Moià, municipi en el que resideix amb la seva família des de l'any 2013. La Basha ens presentarà una ponència que té per títol El component racial de l'equació, interseccionalitat a l'àmbit penitenciari. Quan vulguis. Bé, bona tarda, bon dia, bona tarda, ja a aquestes hores no se sap ben bé què és. Com han comentat, jo em dic Basha Changuerra, soc la directora d'Afrofèmines, no sé si coneixeu el que és Afrofèmines, és un col·lectiu de dones afrodescendents que a través de la nostra revista digital vehiculem des de ja fa 5 anys les veus de les dones negres i afrodescendents de parla hispana i estem presents en més de 40 països amb milers de lectores i subscriptores als nostres mitjans. A través de ponències com aquesta i tallers diversos divulguem la perspectiva interseccional i el feminisme negre allà on tenim oportunitat, com farem avui, i en relació sempre amb àmbits quotidians i de la vida diària, explicant una miqueta què és la perspectiva interseccional i com aplicar-la en el nostre dia a dia. Has comentat abans que Afrofèmines és com l'alternativa al feminisme hegemònic, és un gran comentari perquè ho intentem molt, a més. De fet, el que començarem explicant és què és exactament la perspectiva interseccional i què és el feminisme negre concretament, perquè, com sempre ens agrada dir, el feminisme negre no és un tipus de feminisme. Estem parlant que el moviment afrofeminista va néixer al segle XIX, quan es va posar sobre la taula una antiga dona esclavitzada, la Sojourner Truth, el 1848 a la Conferència de Dones d'Akron. Era una conferència sobre el debat sufragista que s'estava tenint en aquell moment de forma internacional, i una persona de l'organització va considerar que s'havia d'escoltar també la veu d'aquesta dona. Ella va aprofitar aquesta intervenció per posar sobre la taula el fet de que la realitat de les dones negres, i avui dia extensió a les dones racialitzades, no s'estava tenint en compte ni en la lluita sufragista ni en la lluita abolicionista. És a dir, el sufragisme lluitava pel dret a vot de les dones, però no incluïa a les dones negres ni a les dones racialitzades. Estaven segregades dintre del propi moviment. L'abolicionisme lluitava per abolir l'esclavització de persones, per abolir l'esclavitud, però no tenia en consideració quina era la realitat específica de les dones negres dintre de tot aquell moviment. Llavors això va provocar que les dones negres sentissin que cap dels dos moviments les tenia en compte, la seva pròpia realitat, i van alçar la veu i llavors van dir que elles també eren dones. Això és interessant des del punt de vista, sobretot, del que comentàvem, d'una de les coses que comentàvem en la ponència anterior, perquè parlàvem de la dona com el sexe dèbil, la dona com a fràgil, com a persona indefensa, la que s'ha de cuidar, etc. Però quan es parla de dones en aquests termes, estem parlant de dones blanques. No ens oblidem, perquè nosaltres, quan parlem de dones negres, venim d'aquí. Vale? Venim de que fa poc més d'un segle encara eren persones esclavitzades. Això que us estic ensenyant ara
són anuncis de venda de persones esclavitzades, concretament dones, en el que, bueno, com podeu veure, pues, se vende una negra criolla, joven, sana, sin tachas, muy humilde, fiel, buena cocinera, cose alguna cosa, etc. Ama de leche, robusta, con garantías, raza negra. Una negra se vende recién parida, con abundante leche, excelente lavandera y planchadora, etc., etc., etc. A la secció de venda d'animals. Vale? Llavors, quan parlem de que el feminisme lluita per l'emancipació de les dones, estem parlant de que el feminisme negre està lluitant encara perquè a les dones negres se'ns consideri persones. O sigui, venim d'aquí. Per això, quan parlem de quins són els objectius que ha de buscar el feminisme, no ens podem oblidar de què és exactament ser una dona, perquè no és el mateix ser una dona considerada fràgil, dèbil, una dama que pot perdre l'honor i tot aquest tipus de coses, que és un estereotip de dona blanca. Quan parlàvem abans, les companyes comentaven, arrel d'una pregunta, que si la societat les havia castigat doblement pel fet de delinquir i trencar alhora el rol de dona, no? Tornem un altre cop al mateix, de dona blanca. No ens oblidem d'això. A les dones negres se'ns pressuposen una sèrie de coses encara que pot semblar que no, perquè la legalitat és molt explícita en aquest sentit i parlem de que és il·legal discriminar per gènere, és il·legal discriminar per raça, etc, etc. La legalitat ens empara, però la realitat social no és aquesta. La realitat social està aquí, encara. A l'imaginari col·lectiu, això és el que fa, venir d'aquí és el que fa, que les reaccions envers a situacions de discriminació, de violència masclista, de bueno, qualsevol tipus de violència, no siguin iguals quan és una dona racialitzada que quan és una dona blanca. Ni social, sigui ni col·lectiva, ni individualment. Per què? Perquè l'imaginari col·lectiu encara està en aquest punt. Llavors, quan parlem del feminisme negre, doncs, com us deia, comencem aquí, el 1848, quan la Sojourner Truth va fer aquesta intervenció. Llavors, això posava sobre la taula el que us deia, de que no hi ha només un tipus de dona, sinó que les dones som molt diverses i amb unes realitats molt concretes depenent de la persona, i això és la base del feminisme negre, que es va materialitzar, diguem, acadèmicament l'any 1989, quan la Kimberlé Crenshaw va elaborar la teoria de la interseccionalitat, que és la gran aportació del feminisme negre al moviment feminista en general. Perquè el plantejament és aquest, és a dir, totes les persones som conjunts d'interseccions que són variables depenent d'una persona o l'altra. És a dir, l'ideal del sistema en el que vivim, el que dèiem abans, no? Les presons estan concebudes com a espais amb el model masculí, i totes les derivacions, totes les actuacions, tots els espais, totes les activitats estan pensades amb el model masculí, i llavors la dona és una excepció. Però ser dona, o sigui, no només ser dona és una excepció tot el que no sigui un home blanc, cis, ric, hetero, alfabetitzat i capaç, i tot el que no sigui ser això és una altra cosa, és una excepció. Llavors, totes les persones estem en un punt o altre dintre d'aquestes línies, perquè també és veritat que vivim en un sistema binari que ens obliga a decidir entre dues opcions i a posicionar-nos entre dues opcions, deixant de banda la possibilitat d'estar al mig de moltes coses. Les persones interracials com jo, per exemple, és una realitat. Les persones que són no binàries també viuen aquesta realitat, no? Llavors, quan parlàvem abans dels col·lectius LGTB, quan parlàvem de si hi haurien d'haver protocols cap a dones, cap a homes específics, no ens hem d'oblidar també de que no tot és binari i que hi ha moltes realitats que s'escapen a aquesta polarització absoluta, no?
Llavors, per seguir una miqueta el fil de, del que us comentava de la fundació, diguem, o de l'inici del feminisme negre, també us vull comentar que a les persones esclavitzades, com us deia, estaven considerades com animals, i llavors això feia que no se'ls permetés establir relacions personals entre ells més enllà de la cúpula per reproduir-se. Per tant, després de la, en el període postabolicionista, això va esdevenir una realitat, el fet de que totes aquelles persones alliberades es van trobar de sobte amb la llibertat sexual, amb la llibertat de relacions amoroses, etc, etc. Llavors, això va fer que reaccionessin de formes molt diverses i cada cop més allunyades del que entenem com a rols eurocèntrics, blanconormatius, no? Si voleu seguir indagant i tibant d'aquest fil, perquè és molt extens, us recomano llegir el llibre de l'Angela Davis, I Used to Be Your Sweet Mama, i escoltar la música blues de la Ma Rainey i la Bessie Smith, que eren, a través de la música, és aquella part de, del feminisme negre que no trobarem mai als llibres, perquè les expressions són absolutament diferents de l'academicisme del, del feminisme hegemònic, no? Llavors, tornant una mica a la pregunta que us llançava abans, la perspectiva afrofeminista interseccional justament el que diu és això, que totes les persones som conjunts o interseccions vàries dintre d'aquests punts. Per què us explico tot això i per què té a veure amb la realitat als, a l'àmbit penitenciari? Quan nosaltres entenem que som conjunts de variables absolutament aleatòries, que només són com són perquè hem nascut en un lloc determinat, en un moment determinat, vull dir, no és una cosa que nosaltres haguem escollit, ens hem d'adonar que el sistema en el que vivim s'aprofita de tot això. O sigui, el sistema necessita que existeixin aquestes polaritzacions, que existeixin aquestes jerarquies, que existeixin aquests rols diferents per mantenir-se. És a dir, vivim en un sistema capitalista, patriarcal, ja ho sabem, racista també, que el que fa és aprofitar-se de les dones, de les persones racialitzades i de les persones empobrides. Llavors, quan s'ajunten aquests factors, les conseqüències es multipliquen. Què vol dir això? Que les persones que estan més castigades pel sistema per una qüestió simplement de lloc de naixement, vull dir, entenem tota l'estona que és absolutament aleatori. I ens hem d'entendre des d'aquesta perspectiva per evitar paternalismes, per evitar salvar a ningú, per evitar posicionar-nos en situacions que són les que són, absolutament de forma aleatòria, i que no ens donen més valor que una altra persona absolutament en cap moment, i que no podem permetre que esdevinguin raons per deshumanitzar, per mirar a ningú per sobre de l'ombro, és a dir, per situar-nos per sobre d'aquella persona, fent-la sentir inferior simplement per una qüestió de poder. Les jerarquies de poder són molt importants. Abans hem tingut una taula extensa amb moltes dones, i a mi m'ha cridat molt l'atenció un petit detall, no sé si algú més se n'ha adonat, que les persones internes, les dones internes que estaven assegudes en aquesta taula, no tenien nom. No tenien nom. No tenien nom. Llavors, jo sé que la dona que estava a la cantonada es deia Lucía perquè ella ho ha dit, però no sé com es deien les altres dones. No surten al programa, no surten a la taula. Això pot ser per dues coses. Pot ser perquè, bueno, és que és important. És important. Això pot ser per dues coses. Perquè elles hagin decidit que això sigui així, vale? El que hauríem de veure llavors és per què eviten exposar-se d'aquesta manera,
sabent les conseqüències que això pot tenir després. És a dir, el sistema, com deien, es sustenta de l'explotació de certs tipus de persones. Això estableix jerarquies, estableix rols de poder i el que es materialitza al final és en situacions d'abús, en situacions de deshumanització, en situacions de no respecte a la persona com a persona i al final el que fem és de corretja, de transmissió d'aquest rol, diguem, gran que el sistema ens ha inoculat a nosaltres i fem de corretja de transmissió per seguir continuant amb aquests rols de poder en el nostre entorn més proper, no? Per evitar això, el que hem de fer és prendre consciència de en quin lloc estem, en quin lloc estan les persones amb les que ens relacionem i evitar fer aquesta corretja de transmissió per no continuar fent el joc dels rols de poder, per no continuar jerarquitzant ni opressions ni situacions que simplement, com deien abans, són aleatòries. Llavors, és necessari qüestionar la casuística que envolta un individu perquè no és la qüestió directa d'una acció que jo pugui fer amb una altra persona. Hem d'entendre que les desigualtats expressades en aquesta imatge són desigualtats estructurals, però que esdevenen realitats socials. És a dir, el racisme no estem parlant de que una persona li faci un comentari a una altra concret d'una persona a una altra. Estem parlant de tot un sistema que està preparat perquè certes persones sempre tinguin menys oportunitats que d'altres d'una forma absolutament aleatòria. Llavors, quan entenem en quin lloc estem nosaltres dintre d'aquest sistema és quan podem pal·liar les conseqüències d'això, perquè òbviament nosaltres individualment no podrem trencar aquestes cadenes, no podrem canviar-ho de forma global, però sí que podem actuar en el nostre dia a dia. Per poder actuar en el nostre dia a dia, el que hem d'entendre sobretot és en quina situació estem i en quina situació estan totes les persones amb les que ens relacionem. Llavors, és important en aquí. Us he posat aquesta imatge que des del meu punt de vista expressa molt bé de quina manera funciona això que us està explicant. Nosaltres no estem per sobre de ningú, però sí que tenim aquesta sensació perquè se'ns socialitza d'aquesta manera. És necessari que certes persones se sentin millors que unes altres perquè tot continuï girant i tot continuï funcionant. En el moment en el que entenem que som part d'un mecanisme que si no fem res al respecte seguirà girant i ens seguirà oprimint a nosaltres i nosaltres inconscientment seguirem transmetent aquesta opressió cap a altres col·lectius i cap a altres persones, no podrem trencar aquesta realitat. Aquesta imatge representa una cosa que passa sovint, que és el fet de, sí, jo sóc superconscient del que està passant i ho explico. Llavors, qui explica què i des de quina posició s'explica? Una cosa que m'ha agradat molt de la taula que hi havia abans és el fet de que les experiències fossin explicades en primera persona. És molt important que les persones que viuen una situació siguin les persones que parlen d'aquesta situació per evitar paternalitzar, per evitar apropiar-nos de discursos que no podem acabar d'entendre perquè no els vivim amb la nostra pròpia pell i per donar a cadascú el lloc que li correspon i no cedir un lloc que és nostre amb una altra persona, sinó simplement apartar-nos de l'ocupació d'un lloc que no és el nostre. No és que cedim el micròfon a ningú, no és que li donem veu a ningú, és que simplement deixem d'ocupar amb K un espai que no ens correspon a nosaltres. És molt important practicar això en el nostre dia a dia, perquè ens passarà sovint. Nosaltres no podem entendre totes les situacions i totes les realitats que es viuen al nostre voltant, però sí que podem ser conscients de quan som invasius amb els discursos dels altres. Vale?
un cop entenem quin és el nostre rol, un cop entenem quina és la nostra posició, un cop entenem des d'on estem parlant, i un cop entenem que no ho podrem canviar de forma global des de la nostra realitat individual, no deshumanitzar, respectar, escoltar i comprendre són les actituds que marquen la diferència. Abans, les noies que han parlat sobre la seva experiència com a internes han ressaltat molt la feina de les psicòlogues, de les terapeutes, de totes aquelles persones que no les han deshumanitzat, les han respectat, les han escoltat i les han comprès. Perquè és això el que marca la diferència. I és això el que al final del dia, al final dels dies, al final de les setmanes, és això amb el que tu et quedes. Per què? Perquè és una emoció que grava un coneixement que és amb el que tu et quedes. Et quedes sempre amb les coses que vius, amb les coses que sents, amb les coses que has compartit emocionalment amb una altra persona, sí? Tant positivament com negativament. Llavors també hem de ser molt conscients de que, de la mateixa manera que han agraït totes les actituds i totes les relacions que han tingut dintre d'aquests barems, també la Lucía comentava que ha sigut agredida, que ha sigut insultada, o sigui, això també és una emoció negativa i amb això també et quedes. Llavors, has d'escollir, i ara parlo a les persones que treballeu o treballareu amb persones internes, has d'escollir quina és la petjada que vols deixar en aquelles persones. Vale? Sent conscient sempre de que vivim en un món on les nostres situacions, les nostres realitats, parteixen, no dic que són, però sí que parteixen d'una realitat absolutament aleatòria. Què vol dir aleatòria? Que el context abusador del sistema és una excusa vàlida per que un acte penalitzable de l'individu sigui justificable? No, en absolut. Però no partim del mateix lloc. Quan tu ets una persona racialitzada dintre d'un rol femení, sigui dona cis, sigui qualsevol altra expressió de la feminitat, sigui una persona empobrida, quan tu formes part d'aquests col·lectius, estàs en una situació de desavantatge. Parteixes d'una base que no és la mateixa perquè no tens els mateixos privilegis. Llavors, què passa? Que sobreviure és una necessitat i per sobreviure entren en joc diferents tipus de casuístiques i no totes són legals, però has de sobreviure. Llavors, vol dir això que pel que el sistema m'oprimeix jo puc delinquir? No. Però sí que és veritat, i tal com comenten les estadístiques, que la majoria de dones internes avui dia són per delictes contra la propietat, contra el patrimoni, perdó, i contra la salut pública. Això què vol dir? Que són dones en general, sempre, i des de la meva ignorància, disculpeu-me si m'equivoco, que poden robar i poden traficar. Què és el que hi ha darrere de tot això? Supervivència. Per què? Perquè parteixes d'una base que no és la mateixa que d'altres realitats. Per tant, sobreviure esdevé una necessitat i aquí entren possibilitats que una altra persona sense o amb més privilegis que tu ni tan sols es plantejaria. Vale? No és una excusa, però hem d'entendre quina és la casuística. Llavors, tots hem de respondre, evidentment, davant la llei de forma responsable quan fem el que ens toca, però què és el que és la llei? També hem d'entendre, no? Les lleis, diu la teoria, que són l'articulació del marc en el qual els individus ens relacionem i són aquelles normes que han de garantir la convivència, la seguretat de la població i, per tant, han de respondre a la realitat social. I per fer-ho, han d'estar en constant revisió per no provocar allò que han d'evitar, no? La discòrdia, la inseguretat, la inestabilitat, etc. Però a la pràctica el que veiem és que les lleis tenen l'objectiu de garantir l'estabilitat del sistema. Llavors, recordem, com dèiem abans, que el sistema món en el que vivim està basat en els rols de poder, està basat en sostenir, diguem, sobre l'abús, sobre l'explotació i sobre el control de certs sectors de la població. Per tant,
tant, al final, el que veiem és que les lleis estan, tenen l'objectiu de garantir aquesta estabilitat del sistema i sembla incompatible garantir l'estabilitat del sistema mitjançant accions punitives i privatives envers de l'individu alhora que vetllem pel seu sa desenvolupament i emancipació i autonomia d'aquestes persones, no? Llavors, des de la nostra realitat, què és el que ens toca? Navegar. Navegar per trobar aquest equilibri entre un plantejament injust, com deien abans la Lucía, que estava allà sentada, no? Ella deia, jo no em callo perquè això és injust, perquè, clar, és un plantejament injust. És a dir, si la llei el que vol és garantir l'estabilitat del sistema i personalment i èticament el que fem és buscar l'emancipació i l'evolució d'aquella persona i l'autogestió d'aquella persona, semblen dues coses a priori incompatibles. Llavors ens toca navegar, com dèiem abans, entre les dues coses perquè èticament sigui una relació acceptable sempre des del no deshumanitzar, el respectar, l'escoltar i el comprendre. Llavors, aquí és on entra en joc el concepte de reparació. Com us deia abans, el passat mes de juliol es va publicar la primera reunió monogràfica per abordar la situació de les dones a presó, amb l'objectiu de buscar fórmules de discriminació positiva, no? Com per exemple la classificació del tercer grau, sempre que sigui possible, etc. Llavors, segons es publicava el Ministeri, un dels assistents comentava que quan les dones entren a la presó no entren soles, sinó amb tot el que deixen fora, fills, pares i la frustració de no poder solucionar els seus problemes. Això és una cita textual. Llavors, entenem que s'entén el context i s'entén el pes de la feina de cures en les dones. Llavors, la pregunta és, d'aquest 7% de la població reclusa que comenta el Ministeri que hi ha actualment, que són 3.904 dones entre 50.864 persones, d'aquest 7,7%, quantes dones racialitzades hi ha? No tenim aquesta dada. I no tenim aquesta dada perquè avui ni a Catalunya ni a Espanya es considera la qüestió racial com una variable a tenir en compte. Ni en els estudis poblacionals, ni en els estudis socials, ni en cap tipus d'estudi es considera aquesta variable. La realitat, com comentava abans una de les noies que explicaven la seva experiència com a recluses, ella deia que estava embarassada, que era una persona migrada de l'Argentina, i sí que tenim dades de quantes persones migrades hi han, recluses, però no tenim dades de quantes són racialitzades, perquè això ni és el mateix ni té res a veure. Sovint són casuístiques que es solapen i que van conjuntament, però en general no és així. Llavors, hi ha algun tipus de mesura de discriminació positiva que a banda d'entendre, és una pregunta oberta, que a banda d'entendre el rol i el pes de les cures en les dones consideri el pes de ser una persona migrada i de ser una persona racialitzada a dintre d'aquesta realitat? Llavors, si a partir de les dades es poden fer polítiques, mesures, etc., de discriminació positiva per tenir en compte el que comentaven tant les funcionàries com les internes, no? La necessitat de l'especificitat en el tracte, de les instal·lacions, de les activitats, que tot estigui pensat per les dones, perquè s'entén que és una realitat diferent. Estem tenint la qüestió racial en compte quan parlem de totes aquestes coses? Estem prevenint situacions de racisme estructural, com dèiem abans, en tota aquesta elaboració de mesures? Estem tenint en compte la realitat de les persones migrades quan estan internes en un centre i tot el que implica per elles i pel seu manteniment diari l'assoliment de l'objectiu de que siguin persones autònomes, que es puguin autogestionar i que puguin viure amb dignitat al final. Estem tenint en compte aquesta equació perquè és una realitat molt present.
És una realitat molt present i si no la tenim en compte, doncs passa el que passava, com es comentava al principi, que entenem el concepte de dona com una cosa homogènia que és troncal i que al final el que fa és reproduir un model hegemònic. Si el sistema el que vol o el que pensa en qui pensa és en un home blanc, cis, etcètera, quan parlem de dona estem reproduint el mateix sistema. Si només entenem la dona com una unitat amb una sèrie de característiques, estem deixant fora també a molta gent. Estem deixant fora moltes realitats. Llavors, al final, per això us deia, hem d'entendre les persones com una casuística i com un conjunt d'interseccions i cada persona tindrà el seu. No és una qüestió binària, no és una qüestió, com deien les companyes, no? Tots som companys, tots som presos. És a dir, no hi ha una única realitat a l'hora de separar o a l'hora de considerar si unes activitats són més ideals pels homes o per les dones. No es tracta d'això, es tracta d'entendre que la diversitat va molt més enllà del gènere. Per això posem sobre la taula la qüestió racial, perquè la opressió de gènere és molt forta i és molt important, però no és l'única. I l'hem de tenir en compte en tots els aspectes. Gràcies. Gràcies. Abans de començar amb la qüestió de les preguntes, vull recordar-vos que ens toca navegar, ens toca ser conscients, ens toca no deshumanitzar, respectar, escoltar, comprendre, perquè aquestes actituds, aquestes accions sí que estan al nostre abast i com hem vist abans amb les experiències, sí que marquen la diferència. Sí? Mm-hmm. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Basha. Crec que, no sé si esteu d'acord, però tenim molta feina a fer. T'has llançat una pregunta a l'aire, oberta. No sé si algú que tingui algun càrrec de comandament en un centre penitenciari que vulgui respondre. No hi ha ningú? Ens quedarà el dubte. Ens quedarà, bueno, esperem que no per molt temps. Esperem que no. Esperem que no per molt temps. La comunitat de persones racialitzades i migrades en diferents col·lectius, en diferents... Que si tenim en compte la variable de la qüestió racial quan elaborem les mesures de discriminació positiva. Però, no, perdona, no entiendo la pregunta. ¿Qué te refieres? Que si las personas de diferentes razas o de otros países vienen a la prisión aquí, pagan prisión aquí, se les trata peor, eso no, es lo que intentas. No. Es que no entiendo. Cuando han elaborado, por lo que se ve, por los datos que puedo obtener públicamente en el ministerio, porque obviamente no es mi campo, veo que se están empezando a elaborar políticas de discriminación positiva, en el sentido de entendemos que las mujeres que entran en prisión tienen cargas familiares fuera y tienen una serie de obligaciones personales fuera, entonces vamos a propiciar que tengan un tercer grado en todos aquellos casos en los que sea posible, porque entendemos que las mujeres tienen una carga añadida, ¿no? Que es el tema de los cuidados. Y entonces mi pregunta es, ¿se tiene en cuenta el género cuando se hacen ese tipo de discriminaciones positivas, pero no se tienen en cuenta las realidades raciales? Es decir, una persona racializada hoy en día tiene más dificultades para acceder al mundo laboral, tiene más dificultades para acceder a servicios básicos como por ejemplo la sanidad, si además es una situación administrativa irregular, multiplica, es decir, todo ese tipo de medidas y todo ese tipo de realidades se tienen en cuenta a la hora de elaborar esas medidas de discriminación positiva, es decir, ¿hay algún tipo de refuerzo para que cuando una reclusa adquiere ese tercer grado porque tiene hijos fuera, se tenga en cuenta que si es una reclusa racializada probablemente le cueste más encontrar trabajo, no solo por ser reclusa, sino también por ser racializada? O sea, la pregunta va por ahí, si se tiene en cuenta ese factor a la hora de elaborar esas medidas que comentan que están elaborando. Pues no sé qué decirte.
Pues ahí se ha quedado. Se ha quedado ahí en el aire. Se ha quedado ahí en el aire. Lucía, la hemos dejado en el aire. Sí. A ver si, si alguien... alguien tiene respuesta, que me mande un mail. Genial, queda pendent perquè, bueno, ja a part de les persones que estaven a la taula anterior que ja no hi són, jo crec que, bueno, que potser si haguéssim tingut la... Mira, la... La, la pregunta va en general, és una pregunta abierta para todo el mundo que esté involucrado en ese proceso de esas medidas que se puedan tomar desde la posición que sea para aportar ese punto de vista al debate. Es decir, si las reclusas están organizadas, como comentaba antes, ¿cómo te llamas? Perdona, porque es que no puedo más ya. Mercedes. Como comentaba Mercedes, ella está organizada con las reclusas de su módulo para una serie de mejoras, etcétera, etcétera, ¿no? Pues a lo mejor desde esa posición hay algún tipo de comité en el que se pueda participar para decir, oye, que la realidad de algunas de las compañeras es esta. Ella está también en este ámbito y desde su posición pues es posible que pueda aportar esa perspectiva al debate. Es decir, todos los que en algún momento puedan tener acceso a algún tipo de mejora, medida, etcétera, que pueda ser una realidad palpable en el día a día de este colectivo, pues puede aportar esa, esa visión. Eso tiene mucho debate porque... Sí. Tiene mucho debate. Sí, tanto. Yo soy presa desde... 2004, he estado 6 años fuera, he llevado la, la telemática, he estado en Brians 1, estoy ahora en Brians 1, se me ha retirado la condicional por mal uso de ella, por tentativa de robo. Bueno, fui a ocupar, pero después tentativa de robo. Bueno, he llevado la telemática 1 año, después de la telemática... haciendo buen uso de ella. He estado 4 años y medio con el 86.4, firmando cada 2 meses. Tengo un hijo de 6 añitos que acaba de hacer. Y bueno, pues me presenté, fui llamada 31 de diciembre de este año, del 2019. A la Ronda San Pedro, con mi asistente social, que me tenía que presentar en Brians. Bueno, me dieron 48 horas para presentarme y me presenté voluntaria. Quería que me clasificaran en tercer grado, que sí que me hice mal uso de la condicional, lo reconozco, ¿vale? Pero les pedí que me clasificaran en tercer grado por eso, porque tenía un niño pequeño y tal. No fui clasificada en tercer grado, fui clasificada en segundo grado. Por eso te digo que la clasificación de en tercero grado o segundo grado te tiene que clasificar tu equipo de tratamiento y depende de ellos, no depende de ti. Aunque en ese momento yo tenía trabajo, en ese momento yo tenía una vida, aunque hubiera hecho mal uso, no depende de la interna, sino que depende del centro, de tu equipo de tratamiento. Es lo que te puedo responder yo como... como interna. Gracias, Antonia. De nada. Vale, bueno, moltes gràcies, i felicitats a tots per l'organització de la jornada. Jo molt, molt breument comentar que sí que es fa, lògicament, potser no la recollida de dades, amb això també doncs hem de comptar cada vegada més en què hem de tendir cap a la millora de recollida de dades, de la recerca i de més, però sí en relació a com treballem dintre dels centres penitenciaris i també des de la Secretaria també els esforços que fem per incloure aquesta variable que som conscients dificulta molt, dificulta moltíssim, però una cosa també és la matèria penitenciària, el que nosaltres podem fer, i en aquest sentit redactem i elaborem circulars que els centres penitenciaris després poden tenir en compte com a paradigma de, en què poden accedir, quins drets o quins beneficis poden accedir persones amb la condició d'estrangeria no comunitària, que sabem que això és tot una dificultat afegida. I això és la matèria penitenciària, però que ha de conjugar
amb la matèria o amb la política que es fa amb la variable d'estrangeria en general, que aquí tenim un gran problema i una gran dificultat. Per tant, nosaltres, per molt que intentem donar itineraris i ser conscients de que poden haver més dificultats, també és qüestions que a nosaltres s'escapen. És a dir, hem de respectar la normativa en matèria d'estrangeria. I això per nosaltres és un gran hàndicap i un problema. Però dintre d'això creiem i que fem polítiques i programes específics, treballem amb entitats també que poden ajudar a persones estrangeres o a persones de diferents races, ètnies i de més. Per tant, jo amb això sí que volia comentar-te, Barça, que es fa feina. Molt bé, és fantàstic, és el que dèiem abans, navegar, ens toca navegar, és que no hi ha més, i fer el que cadascú pugui des de la seva posició, però sense oblidar-nos sempre de que el no fer implica moltes més coses que quedar-se quiet, sinó no fer també és continuar amb aquesta transmissió dels rols de poder, etcètera, etcètera. És molt important. Per nosaltres, des d'Afrofèmina, sempre diem que el que prevaleix sempre és l'experiència, sempre. No, el feminisme negre no és una, no té una visió academicista, el feminisme negre no està en els llibres, d'acord? I una de les parts importants de la nostra filosofia és aquesta, és a dir, l'experiència sempre preval i l'experiència és el que després donarà lloc a que s'escrigui el que s'hagi d'escriure, però després d'haver-ho viscut. Per tant, és molt important, vull enllaçar això amb l'experiència de les persones que han estat abans en aquesta taula, i per això valorava tant que fos una experiència en primera persona, perquè això és el que preval. És molt important escoltar aquests testimonis, perquè es poden elaborar protocols, es poden elaborar itineraris, es poden tenir en compte coses des del que nosaltres percebem, ja no des d'un despatx, sinó des de la feina diària, però sempre serà des de la nostra perspectiva, no? Llavors sempre és interessant comptar amb totes les veus, amb totes les perspectives a l'hora d'elaborar totes els protocols, itineraris, etc, que després hagin d'afectar aquelles persones, no? Per no maternalitzar, per no treure el micròfon a qui no hem de treure el micròfon i donar a cadascú el lloc que li correspon, i no des de la perspectiva de cedir un tros nostre, sinó de no ocupar un tros que no ens correspon. Hola. Hi ha una altra paraula. Hi ha una paraula. En cuanto a lo que yo decía sobre un extranjero y tener el tercer grado, bueno, yo tengo papeles, pero he conocido personas extranjeras de Perú que le dan el tercer grado, casa de acogida, pero es muy complicado al no tener documentación. O sea, tienen la oportunidad de salir a sesión abierta, como también de renunciar al tercer grado por seguir trabajando dentro de prisión, claro, para sostener su familia. Es que vaya, porque ganan bien dentro de prisión y se prefieren, dicen, no me voy de tercer grado, y se quedan chupando la prisión porque no pueden, dicen, me gano 500 euros, 600, ¿y qué hago a salir sin papeles? Es muy complicado. O sea, esto es algo sobre la extranjería, de pronto alguna modificación que se pueda hacer, porque de lo contrario no se puede hacer más nada. Gracias. ¿Alguna pregunta más? Sí, Lucía quería hablar. Lucía. Bueno, yo soy catalana, ¿vale? Yo en ningún momento, ni por ser catalana, ni por estar aquí, ni por mis condiciones de que saben la Junta de Tratamiento cómo ha sido mi vida, que ha sido estable en un momento de mi vida, delinquí, lo único que importa son los años de condena, ¿vale? No importa que yo sea una persona más inteligente o tenga ciertos valores o haya terminado esa etapa que... Porque yo soy yo en mis circunstancias, ¿vale? ¿Vale? Yo tengo 22 años de cárcel, ¿vale? No importa. Independientemente de... Vale, puedo tener partes o menos partes o puedo estar más sancionada, pero realmente no importa lo que he hecho. Importan los años de condena, ¿vale? Un juez no le importa nada más que esto. Tienes 22 años de cárcel, punto, ¿vale? Tienes riesgo a fugarte, tienes riesgo a... Me refiero que en realidad ya no es por ser ni extranjera ni nada, creo que es que... A ver, en mi caso yo lo veo igual de... incluso más difícil que otras personas, porque yo, cuando salga de aquí, para empezar me tengo que enfrentar a una vida,
que no conozco, ¿vale? Que no conozco. Y vivo aquí, pero no conozco. Y tengo que aprender una serie de cosas que yo que sé, ¿saben? Las fobias que tendré o lo que me pasará. Me refiero que en este sentido no lo tenemos fácil ni siquiera las que somos. Ya no, aquí. Absolutamente, absolutamente. ¿Vale? Sí, es lo que comentaba al principio, sobre todo es eso. No se puede jerarquizar. Porque no hay una cosa que sea peor que la otra. No es peor tener una opresión más o menos. Es decir, la persona que está en silla de ruedas y no tiene la capacidad para moverse libremente, le da igual ser hombre que ser mujer, porque lo que le importa es no poder levantarse por la mañana de la cama solo, por ejemplo, ¿no? O sea, quiero decir, para cada uno la realidad es la suya y lo que no se puede hacer es decirle a otra persona mi opresión vale más que la tuya, porque yo no la vivo, ¿me explico? Entonces, si entendemos que todo el mundo tiene cosas y tratamos a los demás desde ya esa base, desde el respeto a yo tengo mis movidas, tú tienes las tuyas y nuestras realidades son las que son y vamos a tratarnos de igual a igual en ese punto, yo estoy aquí, tú estás allí, porque sí, pero eso no me da mi derecho a establecer una relación de poder contigo, ¿me explico? Es como si yo le digo a la gente, no, porque claro, si tú no sufres racismo, pues entonces yo estoy peor. No, cada uno tendrá sus historias, ¿me explico? El racismo es muy jodido, y el racismo me impide a mí tener cierto tipo de trabajo, el racismo me impide a mí ir al pediatra con mi hija y que no me cuestione cosas porque soy una madre negra. Y entonces se me presupone que a lo mejor no lo estoy haciendo bien del todo, o a lo mejor hay cosas que las estoy haciendo así porque... ¿Me explico? Pero eso no quiere decir que las historias y las realidades de otra persona no sean igual de válidas, igual de jodidas. ¿Sí? Entonces, a eso es a lo que me vengo a referir. Pero no quiero ofender a nadie con esto, ¿vale? Pero es una opinión que yo tengo. Sí. Si yo fuese de otro país, a la mitad de mi condena, me puedo ir. A mi país. Yo eso no me lo puedo permitir. Ya. Hasta que, pero hay personas hasta que Cataluña sea independiente. Sí. Pero lo que vengo a decir con esto de las intersecciones y del componente racial, yo también soy catalana. Sí, pero soy una persona racializada. No, yo no soy una persona migrante. Ni siquiera mi padre es una persona migrante. ¿Racializada qué quiere decir? Que no es blanca. Cualquier persona que no sea blanca. ¿Y te las sientes? Personas gitanas, las personas árabes, las personas negras, las personas asiáticas, etcétera, etcétera. Se dice racializados porque si no la lista es muy larga. Pues yo en la prisión, y te lo digo con el corazón en la mano, yo creo que a las extranjeras, bueno, a las personas que vienen de afuera, se les ayuda mucho. Sí, no digo que no. Mucho. ¿Vale? Pero yo no sé cómo lo ven las personas que viven esa situación. ¿Sí? Yo es que estoy con ellas. Y te puedo decir que bueno, que la mayoría tienen trabajo y tienen los mejores trabajos, por lo que sea, porque tienen un comportamiento que no es como el mío, ¿vale? Que es más crítico y más lo que tú quieras. Pero no sé, yo no veo racismo. No, en la prisión, ¿sabes? No veo que se discrimine, no te damos trabajo porque eres de Marruecos o porque eres de aquí, sino más bien todo lo contrario, más bien todo lo contrario. No, tú no tienes a tu familia, evidentemente, yo parece que por ser de aquí tengo a mi familia aquí, yo hace un año que no veo a mi familia, ¿sabes? Y no sé, es que eso es lo que yo he vivido. Claro, a veces pasa que cuando no es una intersección que nos toca a nosotros, no se nos hace tan evidente, ¿no? Entonces, por eso digo y repito que si partimos de la base de que todo el mundo tiene historias y todo el mundo sabe en qué punto está dentro de esas intersecciones y todas esas intersecciones tienen sus consecuencias que en cada uno se manifestarán de una manera o de otra, si partimos de esa base de no intentar que una opresión quede por encima de la otra, entonces podremos avanzar, pero teniéndolas en cuenta a todas, ¿sí? Para evitar pues pensar que ella está en peor situación que yo estoy en mejor situación que ella porque mi historia es más grave o mi... ¿Sí?
O sea, para cada uno su historia tendrá sus consecuencias. Entonces, lo que tenemos que intentar es que todas las variables sean tenidas en cuenta para no darle más peso a una que otra y para no evitar, o sea, para evitar acrecentar todavía más las desigualdades que viven esas personas. Puede ser. ¿Sabes por qué? Uh-huh. Porque tú, yo pago prisión, por ejemplo, por un hecho que sé, me va a castigar, pero, vale, X, es justo, uh-huh. ¿Vale? Yo no lo vivo de la misma manera, porque yo vivo que es totalmente injusto lo que me está pasando. Uh-huh. A mí yo siento que me han destrozado la vida, uh-huh. Que 22 años de prisión no me los merezco ni de coña, ¿vale? Y simplemente los pago, entre comillas, por ser pobre, por no tener el dinero suficiente para comprar a esa jueza, a esa y a la otra, uh-huh. ¿Vale? Entonces, entiéndeme, cuando una persona me viene y me dice, bueno, yo he traído una, por lo que sea, cocaína de donde sea, son 6 años, pienso, yo he cometido 5 robos, 7, y pago 22. Lo siento mucho. Es que ella tendrá su historia, pero yo la vivo de una manera como una injusticia. Claro. Y no sé si me explico. Que sí, me dirá, sí. Ella tendrá sus motivos para quejarse, entre comillas. ¿Y tú los tuyos? Entre comillas. Porque, a ver, no sé, yo que sé, que tú sabes que si traes drogas son 6 años de cárcel, ¿vale? Lo sabes, que te pueden pillar y tal. ¿Vale? Y van a ser 6 años. Quiero decir, lo pone el Código Penal, ¿no? Que uh-huh, es así, uh-huh. ¿No? En mi caso, yo siento que a mí no se me ha castigado, vamos. Vale. De una manera brutal, entonces no lo vivo de la misma manera. Lo entiendo. Lucía, solo una cosa. Cuando Afroféminas acude a un espacio, porque no vamos a todos los sitios que nos invitan, ya lo sabes. No, es verdad, seleccionamos los sitios en los que intervenimos porque tienen que ser espacios seguros y espacios donde las personas racializadas y las personas migradas tienen prioridad. Es así. En cuanto a las opiniones que se verten, en cuanto a los discursos que se hacen. Yo entiendo lo que me dices, Lucía, de verdad, pero siento que sí hay por lo menos una persona aquí que se debe estar sintiendo molesta. Y no lo quiero permitir. No lo quiero permitir porque nosotras no hacemos ese tipo de cosas. Entonces, entiendo tu opinión, podríamos estar debatiendo porque es súper interesante y podríamos estar debatiendo mucho más rato, pero para evitar seguir ofendiendo a alguien, vamos a dejarlo aquí. ¿Te parece? Sí. Vale. Lo sé, por eso te lo digo, porque estoy segura de que no era tu intención. Porque muchas veces hablamos y decimos cosas de las que no somos conscientes. Y seguramente no sea nuestra intención, pero la ofensa está ahí igual, ¿no? Entonces, lo sé, Lucía. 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 Ya, yo estoy muy de acuerdo con eso. Pero, cerramos el tema aquí, lo cerramos aquí ahora y damos pie a ver si hay alguna otra pregunta por ahí, porque Antonia ha vuelto a levantar la mano. Y es la última, ¿no? Sí, ¿hay alguien más? No, pues con Antonia cerramos la intervención de Basha. Vale, yo quiero decir que no soy racista y defender un poquito a Brian Suno. Sí. Bueno, porque Brian Suno se dejó también, yo estaba fuera cuando hubo el cambio de dirección, uh-huh. Que ahora tenemos nueva directora, Gemma uh-huh. Torres. Y la subdirectora Elizabeth Bernard, cambió también el nuevo cambio de tratamiento, que se hace lo que se puede, ¿no? Y yo creo que todas las personas que hemos venido aquí, que casi todas mujeres, a reivindicar el derecho de la mujer, uh-huh. Tú de tu postura, que ya uh-huh. te digo que yo creo que aquí la gran mayoría de las personas no somos racistas, uh-huh. Yo no me considero racista, y todos apostamos por el cambio, ¿no? De la posibilidad de la mujer, de género. Y no por el maltrato, yo no considero que la cárcel se maltrate hoy por hoy. Yo no me considero maltratada. Uh-huh. Yo asumo mis errores, mis caídas, ¿no? Si yo he cometido un delito, yo tengo que asumirlo. ¿Que hubiese preferido un tercer grado? Sí, por supuesto. Uh-huh. ¿Que no? Pues lo asumo, adquiero conocimiento, intento salir. No pasa nada. Qué un placer haber estado aquí y haberos escuchado a todos. Gracias, Antonia. Antonia, gracias.
Una pregunta més al Marcos, i amb tu tanquem. Sembla bé, sí? Potser amb tu, no? Després, jo només volia dir... Bueno, però vull dir amb la teva intervenció. Sí. Jo només volia dir que, bueno, la veritat és que em fa vergonya ser l'última intervenció i precisament ser home i ser blanc quan estem parlant de raça i de... Fantàstic, no? No passa sí, nada. La veritat és que mejor me callo, no? No, no. Bueno, sí, desde ahí solo quería tomar la palabra para decir que desde mi testimonio y en el tiempo que llevo trabajando en la institución a la que no estoy representando con este comentario, creo que el racismo institucional es algo que existe, que evidentemente tenemos que aprender de él. Negar el racismo no vale para nada. Yo no voy a decir que no me considero racista, voy a decir que me estoy trabajando el racismo, que hemos aprendido mucho hoy y que seguimos en ese camino. He sido testimonio desde mi blanquitud, he sido testimonio de muchísimas personas que sí, la cuestión de raza les ha tocado, les ha atravesado y les ha arruinado la vida por relacionarla precisamente con el ejercicio de ejecución penal que hacemos en nuestra administración. Y por bajarlo un poco a la tierra, me refiero a personas que no han podido acceder a una libertad condicional, por ejemplo, porque se considera que por ser extranjeras, por no tener arraigo, por no tener documentación, se van a fugar o así no van a conseguir iniciar una cadena permisiva, etcétera, etcétera, ¿no? Con lo cual quiero decir que yo creo que apuesto más por poner luz en ese racismo que todos representamos y mucho más si somos hombres blancos representando una institución y hacer lo que estamos haciendo aquí, que es dar voces, compartirlas y cuestionarnos, ¿no? Y ya está, ya me callo. Sí, bueno. No, simplemente añadir que todo lo que hablábamos antes de las estadísticas, de los datos, etcétera, estamos ahora un poco pesados con ese tema porque la comunidad de afrodescendientes, sobre todo, estamos poniendo sobre la mesa la necesidad de que exista un censo racial, igual que existe en otros países, y precisamente para que poder ejercer y elaborar todas esas medidas, todas esas políticas de reparación que provocan muchas de las situaciones en las que el racismo institucional se basa. Y poder erradicarlas, ¿no? Entonces, simplemente eso, dejar constancia de que la necesidad está en los datos, está en tener en cuenta las cosas a nivel estadístico, para salirnos un poco de la situación concreta, porque efectivamente, como comentabas, no es cuestión de una persona con otra persona, no es cuestión de situaciones puntuales, sino eso es una cuestión estructural, igual que el machismo, el racismo lo es, y desde esa perspectiva se ha de abordar y cada uno debe hacer su parte en esto. Cada uno en su entorno, lo que pueda, cada uno debe hacer su parte, porque no hacer nuestra parte es seguir transmitiendo los mismos roles todo el rato. Gracias. Bueno, Basha, muchas gracias. Doncs, amb els deures de la segmentació, no? Donem per finalitzada la segona jornada de Genera i Presó i fins l'any vinent.